El que fem aquí és el primer concert del cinquè cicle de música de concerts que sigui Música i Racons. Ho van començar en el 2017, van aturar durant la pandèmia. Són cinc concerts que fem a diferents punts emblemàtics del municipi, en cinc músics diferents, i normalment solen ser en tipus de músiques bastant variades. Avui sé que tu és en Marion Dupré, que fa un tipus de música folk, rock mesclat, molt intimista, i jo he vist les proves de Sabuti Gavespi, passarem molt de gust de sentir-la. Després, dia 13 de maig, farem el Tenir Victòria Kingles, que ho farem en el pati d'Estela Club. El 27 de maig seràs d'un poc més, potent, que seràs de Perica Funky Jazz, que serà un grup ja un poc més gros, que ho fem a la piscina municipal. Per seguir, dia 10 de juny, l'artista local en la Marga Roger i en que vam d'acompanyar en Catalina Moll, que ho farem en el Jardín de Son Morro. I ja per a tancar, dia 2 de juliol, el darrer concert d'aquest cicle, farem en Sos Hi-Hat Old Jazz, que el farem a la classe de l'Iberi, que també és el més emblemàtic. I aquest concert vendrà acompanyat durant la setmana d'un curs de ball de swing per la gent que hi vulgui participar. És el cinquè cicle de concerts que també rebem ajuda de part del Departament de Cultura, Patrimoni i Promoció Lingüística de la Consell Insular de Mallorca, i molts podrem fer tot aquest tipus d'esdeveniments.